recordem que tenim dos clauers, un d'un Toyota i unes claus normals que se les han perdut per la platja. Les tenim aquí a l'arribada. Si voleu vindre a recollir-les, sisplau. Joan, els de la Creu Roja buscaven unes claus. Els de la Creu Roja buscaven unes claus. Podria triar tot obert. Que malament. Natació, aquell? Sí.
Molt bé.